Soc Roser Xalabarder, soc segona tinent alcalde de l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Des de UISDA us expliquem que hem clausurat el programa Atzihar d'aquest any 2024-2025. Era una oportunitat per conèixer les comunes marroquines, com treballen el projecte de desenvolupar, empoderar les dones marroquines, i nosaltres veníem aquí pensant una miqueta en allò que veiem que Marroc no és un país que sustenti molt la paritat, i ens hem trobat governs que estan 50-50, ens hem trobat moltes cooperatives de dones que treballen per la sostenibilitat i creiem que per al municipi de Caldes de Montbui i per als municipis catalans això ens aportarà coneixença d'aquestes cooperatives, del treball col·lectiu, cooperatiu, de com les dones subsisteixen amb pocs recursos i fan empoderament i treballen per treballar en les seves economies locals i bé, mirar d'aconseguir projectes conjunts que ens aprofitem als municipis dels dos països.